sé que portes molt temps parlant tot el temps. Estem al territori, a un dels territoris de Catalunya, perquè estem a casa del Nàstic i perquè juguem Barça i Espanyol. Gràcies a tots i gràcies per estar aquí i jugar aquest partit en bé del futbol català i en representació del que és el futbol català. D'aquest president i d'aquesta junta per seguir posant al dia el futbol català i que per tant doncs, tots aquells que ara tenen ganes, no sé sota quins pretextes, d'intentar doncs, emportar no la federació sinó el conjunt del futbol català, doncs el que us demano és que tots plegats fem pinya, que tots plegats siguem capaços de tenir, abans de dir l'Andreu, els peus a terra i el cap fred per donar les millors respostes amb la màxima serenitat possible, però sobretot per donar doncs, un exemple de que aquí s'estan fent les coses bé. Gracias.